Content d'un any més que es puga fer la travessia nocturna a la Fred Espaüls, 27 edicions, una travessia més que consolidada, més de 1.000 participants i, bueno, i també contents de poder estar aquí a Fredes. Personalment, 8 anys després torno a intentar fer la nocturna, bueno, i és un orgull i una satisfacció que les dues curses més importants del territori, la Trencacims amb més de 1.100 persones, la nocturna a la Fred Espaüls, acabi en el nostre poble. Això és sinònim de que Paüls és muntanya i Paüls també se pot gaudir qualsevol dia de l'any. Aquest any és la 27a edició i bueno, estem supercontents perquè una altra vegada ha sigut tot un èxit, 1.000 participants, una 70a de voluntaris i un èxit com en anys anteriors, o sigui, estem supercontents, molt, molt feliços i molt agraïts de que pues, la nocturna encara continuï sent una data superimportant per a moltíssima gent. Seguim les marques del GR, i ara sortim des d'aquí, des de Fredes, fem cap a Caro i, bueno, i per últim la parada arribada a Paüls. Són 47 quilòmetres, en més de 2.000 desnivell acumulat, o sigui, és exigent, però bueno, una miqueta de preparació animem a tothom que vulgui fer-la, que vingui, i nosaltres encantats de que vingui gent. I repeteixo, és una marxa, o sigui, cadascú que vagi al seu ritme, però evidentment en una mínima preparació de que la gent pues, estigui habituada a caminar en la muntanya, perquè pues, és el port i pues, el desnivell pues, és, al final és significatiu. Thank you.
vull agrair als voluntaris. O sigui, els voluntaris de la UEC Tortosa, o sigui, sense ells res de tot això es podria fer, i agraeixo una vegada més que estiguin aquí tan implicats, tan motivats, tan contents, feliços, i no res, que això és d'agrair i mai és suficient.